L'Institut Ferran Tallada del Carmel ha organitzat una jornada tècnica amb alumnes de formació professional del cicle d'atenció a persones en situació de dependència i empreses del sector. Es tracta d'una activitat pionera organitzada per ACRA, Patronal del Sector, i la Fundació Bertelsmann. Els alumnes han fet tallers dirigits per professionals que treballen en l'àmbit de l'atenció a persones grans i dependents a residències i centres de dia. Aquest mòdul formatiu dual és de 2.000 hores repartides en 2 cursos i és una modalitat de formació professional que es realitza en alternança entre el centre educatiu i l'empresa. És un sector en futur, ja que es calcula que l'any 2050 un 30% de la població tindrà més de 65 anys i amb unes necessitats diferents a les actuals. Volem tenir una bellesa diferent. No volem que se'ns infantilitzi, no volem enganxar gomets i volem fer coses pròpies de les nostres formacions i de les nostres aspiracions com a persones. I això s'ha de treballar des de molt abans perquè necessitem tenir una base sobre la qual fonamentar els estudis que estem transmetent al nostre alumnat.